Hola, hola, benvinguts al Tarotista Sofista! Ei, me veieu aquí. Ei, encara estic controlant una mica la càmera, com ficar-la bé i el micròfon que se senti que... Perquè a vegades parlo fluixet i no se me sent i ara estic intentant apretar més la veu i més prop del micròfon. Bueno, recordem que... Bueno, fa molt temps que no faig una lectura aquí. La veritat és que n'he estat fent a docents i a altra gent que ha volgut, no? Amics i familiars, i amb molt de gust els he compartit el que sortia a les cartes. Jo em dic Josep, bueno, soc Peipon, el falso xaman, no? O tarotista sofista, alias, no? Això que diem. Una mica mescla de xamanisme i màgia i com aquell que diu, com ho diríem, filosofia i coses d'estes, no? I poesia, una mescla de tot, així eclèctica. Mira, avui vos porto tres tarots. El tarot de... Bueno, no és cap tarot, este és un oràculo, perdona. Oràculo de Sakura, la caçadora de cartes. Este és Pythia Tarot, que és de les grecs. I este és Celtes, perquè ja que estem en Nadal, que té una veure en la festivitat pagana i és especial, doncs he portat este. Vale? Bueno, començarem en este, ¿vale? Avui vos volia comentar una cosa primer també, mentre barallo, que és que per a mi el dia d'avui és i els dies que venen són dies de dispersió una mica, dispersió del mal, no? Dispersió, l'hexagrama 59, que vol dir el vent damunt l'aigua. El que fa és dispersar les coses que s'han quedat ofuscades dintre i per tant ens podem sentir alliberats, ¿vale? I és aquesta idea de, per exemple, deixar de banda tòxics, deixar de banda sucre, deixar de banda coses que ens fan mal, d'estes fetges, d'estos Nadals, i centrar-nos en el que realment edifica el nostre cos, el nostre ànima, la nostra ment. Bons pensaments, bones persones, en qui està, vale? Coses d'estes que són superimportants de tenir-ho en compte sempre, no només a Nadal, vale? Especialment a Nadal perquè és una època de vibracions altes que podem aprofitar, però evidentment també si estem una mica malalts hem de saber que el cos se cura sol, se cura des de l'interior. Recordem que el cos té plaquetes, té glòbuls blancs, té de tot, no? Preparat per a actuar en el cas que se li troba un desequilibri homeostàtic en l'exterior. Per tant, hem de saber que nosaltres tenim la cura, nosaltres mateixos som la panacea. El que passa és que estem adormits. I com ens hem adormit? Pues mitjançant un contacte en el món que ha sigut en tòxics, en situacions estressants, coses que ens fan mal. Però si nosaltres ens desintoxiquem i estem aprenent a ser millors persones, en tot, en cos, ànima i ment, trobarem que ens recuperem molt fàcilment. Vale? Mira, la creació. Aquí surt la creació. I aquesta idea de que nosaltres podem ser els nostres propis déus, encara que siguéssim menors, no? Diguéssim com seríem àngels, no? Un déu extret en menor qualitat, però seríem àngels a la terra. Això és fàcil d'entendre. Bueno, per a mi, jo almenys ho entenc perquè estudio filosofia, metafísica i tot això, però... Veus? I la cançó, important també, per exemple, en aquests temps, estar cantant, ballant, fer coses de xerinola, que es diu en català. M'ha vingut aquesta paraula, quina gràcia, no la dic mai. Però bueno, aquesta idea de rauxa, no? Tampoc la dic mai. Bueno, perquè sóc tortosí i aquestes coses no les diem, però bueno, m'agrada dir-les ara. Creació de la cançó, és com dir, potser algú està pensant en fer una cançó, animat, doncs a crear-ne una per tu mateix, a veure si pots. Jo vaig fer-ne una així, estil medieval o, com ho diríem, renaixentista i tal, saps? Estan guais. Bueno, ja volem sortir, anem a veure, ¿vale? Perquè acabo de per allà, ja ho heu vist que no he estat mesclant, no hi ha ni trampa ni cartó aquí, Tot és com ha de ser. Vale, mirem a veure. El retorn, si voleu ho llegiré tal qual surt en Batros, ¿vale? Perquè a mi em surt invertit, però este és recte. Este sí que és invertit, però vull dir per Batros. El tancament, però aquí vol dir com més enfocat en que està tancat a cal i canto, no sé com dir-ho, com que no hi ha manera d'obrir res, no? Tu vols tornar com que està invertit, suposo que voldries obrir una porta que no és per a tu. A veure. The fight, sí, estàs lluitant per a que realment esta porta en moltes ganes s'obri, no? Però estem parlant de dispersió. Per tant, tu el que has de fer és dispersar-te d'això i centrar-te en ser tu mateixa o tu mateix. Vale? Aquí surt Sakura, vol dir ser un mateix. Que és el que dic jo, és com que les coses dolentes no hi tornes. Si van en situacions que volies, ai, quina pena que
que tot això ho hem perdut, estos Nadals ja no estem tan junts o ja no estem tan units, no? Aquesta idea, tu vols retornar a això i penses en el temps que hem passat, doncs perquè no podem reaprofitar, tornar a emprendre el que fem, però això no es pot fer perquè està tancat. És una situació que recomanen no obrir-la, saps? Està invertit. Està com en el sentit de dir tancat i així ha de ser. Perquè si no t'implicaria una lluita en tu mateixa, i no has de ser així. Has de ser fluid, has de ser dispersat de tot el que no et faci bé. I encara que el passat sigui bo, en algun cas, en molts casos me refereixo, el vostre passat teniu un passat que és bo, però això no cal retornar si no podeu. No? Si heu de lluitar en alguna cosa és que no és vostre. Tot el que sigui vostre vindrà a vosaltres i tot el que no sigui vostre se n'anirà. I aquesta és la idea, que se'n vagi tot el que és vostre. Per exemple, la mala salut, la mala alimentació, coses que no són vostres perquè no formen part del vostre cos, ni de la ment, ni de l'esperit, i de l'ànima i tot el demés. Sí que, com ho vulgueu dir, perquè hi ha moltes maneres de dividir-ho, però jo ho divideixo en 3, és més fàcil. I centrar-vos en vosaltres, en el vostre ser, ¿vale? Integral. Molt bé, ¿vale? La salut és això, centrar-vos en un mateix. I els altres que també hi ha, doncs, evidentment, si voleu tornar socialment o en algunes situacions, sabeu que això no sempre serà possible, i quan sigui possible serà perquè no esteu lluitant en vosaltres mateixos, sinó que ja sou vosaltres mateixos els que després podeu, per exemple, tornar a reemprendre aquí és la terra invertida. Claro, per què? Perquè vol dir, és que volia veure quina és la conclusió de tot, perquè normalment ne fico 5. La terra invertida representa, podria ser el cel, en certa manera, com que s'està la terra elevant, saps? Per tant, vol dir que estaries pujant de categoria vibracional, saps? Sense estar treballant tant en l'exterior, tu te centres en tu mateixa o tu mateix i pots elevar la vibració de la terra, pots estar millor en la terra, en el teu element. Bueno, no sé si quin és el teu element, perquè el terra seria Taure, Virgo, Capricorn, però en aquest cas només m'està parlant d'estar més arrelat, d'estar més aterrat al sol, a la terra, ¿vale? Al suelo. ¿Vale? I així és com que podem créixer més a partir de nosaltres mateixos, no de l'exterior, saps? De voler tornar o d'intentar recordar coses, no, això no cal. Vale? Aquesta és l'energia, dispersió, és el que se'n diu l'hexagrama 59, que té a veure en el vent sobre l'aigua. A mi me pareix molt important. Una figura també transcendental que trobo que és també bastant rellevant avui en dia, mira l'equilibri, surt aquí, l'equilibri. Per a mi és Yemayà, que seria com una mica paregut a Madre Maria, del mar i tot això, saps? No sé. M'ha vingut al cap perquè estic escoltant una tarotista que es diu Jasmine i m'ha agradat molt com ho fa i parla a vegades d'ella, i avui m'ha vingut molt aquesta imatge de com que plovia i com que ha sigut un dia així més d'aigua. Trobo que és una aigua exaltada, no? És una aigua que purifica, que dissipa el mal, diguéssim, les coses dolentes. Per això he volgut fer avui el vídeo, trobo que és interessant. Vale, ara començarem en este, vale? Que això, si ho veieu, ho llegiré com vosaltres ho veieu, vale? Per a que us sigui més fàcil interpretar-ho, si voleu. Vale. Què tal, què conteu? Digueu-me alguna als comentaris, que no passa res, que no mossego, ni tan sols, no sé, és que no em veu ningú, segurament, encara, però jo vaig fent les meves coses, faena, no me'n falta. Mira, hi ha dos que volen sortir, vam agafar-les les dos ja. Mira que bonic. És l'emperadriu. L'emperadriu, bueno, jo l'estic llegint com aquí, després del que faig és llegir-les les torno per a vosaltres, vale? I és recta. Emperadriu se presenta la mare terra també moltes vegades, no? Que en aquest cas està com vestida de la terra. És com que tu t'estàs revestint en tot el que passa a la terra. Per tant, has de saber quines idees agafar i quines no. Aquí està el 8 d'espases, que significa tenir atadures o una mica de dificultats, més que res perquè, no sé si es veu molt, bueno, surt una dona, però després també està el mussol, i el mussol vol dir saviesa, saps? I aquesta idea de saviesa, perdó, no m'he ficat al revés, és com que realment pots créixer a partir d'integrar tots els valors en tu del món, no? O sigui, per exemple, integrant en tu, per exemple, la saviesa de la natura,
el saber aplicar-te en el dia i en la nit, no? Una mica. Saber quan toca seguir els ritmes circadians, dispersar-te en el cas que necessites distraure't, no? I ser... A veure, vaig seguint barallant perquè trobo que no he barallat molt. I aquesta idea d'estar sempre... Esta s'ha girat. Una que s'ha girat. Vale, esta és... El cavaller de pentàcules, perdó. Pentacles és oros. Aquí se representa en una dona també que va en un drac i aquesta idea és com el final del cicle. Com estem acabant l'any de la serp, després vindrà l'any del cavall, 2025 poses ja mirar però mica per damunt de tot el que ha passat, no? En este serp o drac, diguéssim. Cau de dracón, sí, seria cau de dracón, és el final de l'any, la cola del dragó, no? Ja estem a la cua. Com que aquí diu és aquesta idea de mira... Ui, ficaré tot recte, si no és fàcil. Per a veure-ho. Mira en un procés d'ampli espectre a nivell mental com ha sigut tot aquest any, no? Tots els fruits que has tingut, tots els hàbits que has aprofitat i tot el que has conquistat, vull dir. A nivell material, a nivell intel·lectual, a nivell d'experiències, tot això edifica i te pots portar el millor de l'any a l'any següent, ¿vale? Què més hi ha per aquí? Si pot sortir alguna, si no faré sortir-les igual. Vale. No cal girar-les perquè trobo que no ho interpreto girat ara últimament en aquestes. No sé si cal, però no cal. Esta volia sortir, va, fiquem-la. Esta és la reina de pentàculs. Vas del cavaller de pentacles a la reina. Acabes assentant-te en aquell moment en què tu has fet tot allò que has sigut de valor, allò ho valores més conscientment i per tant t'edifica, te fa una persona més de terra. Com diem abans en Sakura, la terra, no? Pues esta és la idea, Sakura i després la terra, no? Sakura seria a partir d'aquí i després la terra. Ja no lluites, ja no estàs en una ment negativa de pensar en els problemes, la política, tot el que hi ha, sinó que aprens d'això, sobrevoles, ho veus en l'altura, ho veus que tu estàs aplicada en un nivell més positiu i per tant t'edifica, te fa més forta, més arrelada, ¿vale? A lo que hi passa. El fet de distanciar-te a la vegada te fa aterrar millor, ¿vale? Aterrar millor allà on vols i ser millor persona, directament. A nivell d'adaptar-te a lo que va sortint i al teu dia a dia, al teu aquí i ara. Te disperses d'allò que no te correspon, com hem dit abans, i després, bueno, aquesta també vol sortir, l'agafarem. A veure, esta és el hierofante, no diu? Sí, este és el sumo sacerdot. Esta és una persona molt experta que està ajudant a altres a conquistar-se a si mateixos, conquerir-se, a ser, per exemple, més bones persones o més morals, més ètiques. Sí, un coneixement que ve d'una disciplina interior, no? Del seu camí, de tot el camí corregut. I llavors això ho ensenyes, ho transmets als altres, això és important. No t'ho quedes en tu només, el coneixement. No és que te serveix que tu només, si ho serveix als altres, és bo. I després surt la roda de la fortuna, que es representa com canvis que se veran externament. Vull dir, tot això que és intern, això és intern, i això després, a partir d'aquí, en l'elefante ho comuniques, ho compartixes en altres perquè ho aprenguen, no? A nivell de família, de si ets mestre o mestra, doncs alguna cosa així. O, per exemple, no sé, qualsevol cosa que tu sigues expert o experta i ho comuniques a un que ho està aprenent, ja estàs fent un canvi de cicle, un començament al nou any millor, saps? Este compartir, aquesta idea de donar als altres el que els interessa i afavorir que no tinguen allò que els fa mal, ¿vale? Perquè a vegades és soltar també. També és un bon ensenyament aprendre a soltar, ¿vale? Saber ensenyar com soltar les circumstàncies que no han sigut bones. Aquí, per exemple, en surt el paje d'espases. Podria ser un noi o una noia o un saber més negre, no? Més com que si fos més del dolor, des del dolor a la victòria i la conquista, doncs tot això, aquesta lluita que tenies, la soltes. Per què? Perquè ja saps que has format part del tot en el qual tu ja t'expandixes en el bé, no? En el bé de Déu, en el bé de l'univers, això és el que ens fa expandir. I el que no ens expandix, això ho talles en allò i ho soltes i ho dissipes, ho deixes a l'aire, no? A l'aire i a l'aigua que ho transmuta, ho elimina,
¿vale? Aquesta és la idea principal. Per tant, a seguir vivint els dies en confiança i per què? Més que res perquè la confiança ve de nosaltres. Sabem que ens hem fiat de nosaltres mateixos i per tant podem superar-ho tot, ¿vale? Perquè ja tenim el passat molt entès i ens hem comprès a nosaltres mateixos, això és el més important. Som els millors amics, nosaltres mateixos, sí? Perquè a vegades no ho veiem, però la feina que hem fet, veus, la feina, és molta. Hem fet molta feina enguany i hem transmutat moltes coses. Aquí surt una carta que la ficaré. Hem atessorat molts moments, ¿vale? En la feina, me refereixo en el treball interior, sobretot. O sigui, és un treball interior, això, el treball de sombres, ¿vale? Treball de sombres, és claríssim. Perquè entre tots, hem sigut capaços de gestionar les nostres emocions, el nostre passat entendre'l millor, saber per exemple està pot sortir, mira, este és el mago, sí, és Hermes. Aquí el Mercuri està junt en Plutó, seria una espècie de, com se diu, espera, vull saber com, no me'n recordo com es deia. El que és Plutó i Mercuri era Anubis, però Anubis en Hermes... Ai, té un altre nom. Bueno, este se representa molt a l'alquimista de Mercuri, per tant podria ser com un Hermes Trismegisto aquí, saps? Este del treball interior, que de lo de dins és a fora, al final surt a fora tot, no? Tot el que tu has treballat interiorment te se veu donat en cartes, veus que hi ha com moltes històries, en les maçanes d'or, que vol dir els fruits del teu treball, tot això se verà reflectit a l'exterior, com a dins és a fora. De moment tractem això, no tractem lo de dalt a baix, sinó de dins, el treball interior, va en fora al treball exterior i te creixes. Mira, aquí està el rei de Vares, en este cas. Cavaller és, no? Knight, sí, és Knight, perdó, no ho he dit bé. El cavaller de Vares vol dir una persona que es mou, que té molta ambició per a créixer, no? I aquí partim més de l'aire i aquí partim més del... és tots els elements, però aquest és més aire. I aquest és més de foc. I fa que d'alguna manera en l'aire i el foc, saps? Surt a dalt. O sigui, arribes al creixement, a la independència, aquí surt. La independència financera, el 9 d'oros, ¿vale? En el pavo real, que m'ho ha fet aquí. I és com era, no? Una mica aquesta història d'Eva i Lilith, perquè aquí surt el dimoni i fa referència a que algunes persones voldrien ser com tu, tenen enveja, te volen apagar, te volen fer caure. Això és veritat, eh? Hi ha gent que no té interès en que tu estigues bé. L'únic que aquestes persones que tenen aquest mal interès pues, se quedaran soles en el sentit de carents, de gent o de benestar o algo que pugui... perquè no han fet el treball interior, no partixen d'aquí. Tu partixes d'aquí i d'aquí, el treball interior, que el comuniques i el fas viu, l'obris a l'exterior i també el fas molt més àgil, ¿vale? Ets ja molt expert en això i t'eleves per a que realment des de dalt te sentigues en pau. I aquestes persones que et voldrien agafar els teus fruits, ¿vale? Del treball interior i exterior, pues se quedaran en no res, perquè és que realment se queden fora de tu, no? El teu entorn ja s'ha dissipat, és el que deia abans, dissipar en què? Dissipar en coses dolentes, també poden ser persones, substàncies, coses que no t'ajuden a ser tu mateixa en independència, ¿vale? I aquí finalment tens a Déu, Zeus, l'emperador, que representa com si fos el que ja has aconseguit, saps? Ser tu mateixa empoderada en el teu tro i de trueno i trono a la vegada, no? Bueno, pues bueno, ja està bé. Hasta aquí el vídeo d'avui, no? Entenc que ja hem quedat molt clar, hi ha hagut molts missatges molt concrets, perquè jo intento ser ràpid per a no avorrir, perquè no perguem el temps, perquè penso que el temps és valuós i vosaltres esteu molt ocupats en tot, en avals i tot. Per tant, jo crec que ho deixaria aquí. Moltes gràcies per seguir-me i ens anem parlant. Una abraçada i que vagin molt bé els Nadals i bon any nou, si no ens trobem més. Au, adeu, que bé. Espera, que tiraré una mica de xuf-xuf per agrair. Sempre m'agrada fer-ho. Gentilesa de la meva amiga Esther. Au. Bien. Quina bona olor. Entre això i l'incenso vaig
ple de olors bones. Au, hasta una altra.